disculpen l'assistència, no? Entonces... Bona vesprada a totes i a tots. Comencem el plenari ordinari del mes de setembre. Abans de començar, a proposta de tota la corporació municipal, anem a guardar un minut de silenci per la persona de José Domínguez Peñarrocha, exdirector de la Unió Musical de Xeraco, tristament finat avui en el 29 de setembre. Disculpar també l'ausència del portaveu del Partit Popular, Avelino Mascarell, per qüestions laborals que no han pogut assistir. Comencem el minut de silenci. Punt número 1, aprovació de les actes de les sessions anteriors de data 28 de juliol i del 3 d'agost de 2016. Anem a proposar que siguin les, si n'hi ha alguna observació, a la que siguin les dues al mateix temps. Hi ha alguna observació a l'acte del 29? Alguna observació a l'acte del 3? Queden aprovades per unanimitat. Gràcies. Passem a l'apartat 2, que són els dictàmens de la Comissió Informativa d'Economia, Hisenda i Especial de Comptes, el punt 2.1, que és l'aprovació de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora sobre l'impost de béns immobles. Té la paraula la regidora d'Hisenda. Bona nit. Tal com ja van tractar en la Comissió d'Hisenda, es tracta d'una mesura que venim adoptant des de l'any 2012 per tal que la revalorització que es va produir el 2011 dels béns immobles no patisca la pujada de colp. Anem reduint el tipus de gravamen any rere any i es proposa que per a l'any 2017 que passi del 0,51 actual al 0,49%. Val, gràcies. Volen afegir alguna... Té la paraula el regidor Xulbi. Bona nit a tots. Com bé ha dit vostè, és modificar el coeficient perquè l'increment de l'IBI no siga considerat i com és una medida que portem tots els anys i ve consensual, el nostre equip votarà a favor. Gràcies. Sometem a votació el punt 2.1, que és l'aprovació de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'IBI. Vots a favor? Unanimitat. Gràcies. Passem al punt 2.2, que és l'aprovació de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment de valors de terrenys de naturalesa urbana més coneguts com plusvalua. Té la paraula la regidora d'Hisenda. Bé, en aquest cas es tracta també de continuar en la reducció que es va aprovar en el seu dia del 60%
No estem obligats a fer-la. Aquesta reducció tenia un màxim de 5 anys, però creiem que en la situació actual en la que es trobem, que ara de crisi, doncs, volem continuar en aquesta reducció perquè la gent no patisca l'increment en el cas de la plusvàlua. Per tant, proposem que continuï vigent aquesta reducció del 60% en el cas del valor dels terrenys. Gràcies. Té la paraula el regidor José Luis. Efectivament, com vostè havia dit, ja nosaltres en la comissió ja vam votar a favor, seguirem votant a favor i tot el que siga beneficiar als ciutadans de Xeraco i en aquest cas als llauradors, pues, se tindrà el vot a favor del nostre equip. Gràcies. Sometem a votació el punt 2.2, que és l'aprovació de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment de valors de terrenys de naturalesa urbana. Vots a favor? Gràcies. Passem al punt 2.3, que és l'aprovació de la modificació de crèdits número 10/2016 per a l'aplicació del superàvit pressupostari. Té la paraula la regidora Jacinta Rubio. Bé, tal com va avançar en plenaris anteriors i també quan vam tractar del tema del pressupost del 2016, l'equip de govern tenia intenció de fer ús del superàvit que portem acumulant aquests darrers anys, i el que ens deixa, el que es permet la llei, és fer ús de 620.771,95 euros. Aquest superàvit l'hem de dedicar una part a amortitzar deute, segons la llei, i l'altra part el podem dedicar a inversions financerament sostenibles. Com sempre portem avançant durant tot l'any, anem a dedicar aquesta part de 620.000 euros, una part important a la reforma de la Casa de la Música, que la tenim pressupostada en 400.000 euros, l'altra part la dedicarem a dues inversions que creiem també que són imprescindibles i fonamentals. Una d'elles és la millora de l'estació de bombament de la zona nord de la platja, que consisteix en substituir la bomba actual que n'hi ha, que no té una capacitat suficient quan ve una pluja forta, com ha passat els darrers anys, però no sols és per la bomba, sinó també tota l'obra civil que comporta el posar aquesta bomba, canviar la que n'hi ha actualment per una d'un cap d'alt superior, i aquesta inversió està valorada en 60.000 euros. L'altra inversió, i continuant en el pacte d'alcaldia sobre la sostenibilitat i eficiència energètica, va ser aprovat en aquest plenari, el que pretenem és continuar apostant per l'eficiència energètica i invertirem 35.000 euros en canviar tot el que és de l'enllumenat públic de la zona del polígon. I la resta són 2.500 euros que pertanyen a dues factures que teníem ahir pendents que s'havien de pagar i anem a fer-nos càrrec. Fins a 620.000 euros, evidentment, els 123.000 euros que resten és el que hem de dedicar a amortitzar deute. Gràcies. Volen afegir alguna cosa? Té la paraula el regidor Xulvi. Perdona. Efectivament, pues, per part del nostre grup serà a favor, ja que per fi podem disposar per a inversions i per a pagar deute el que és el remanent de tesoreria, i a més una reivindicació d'una associació com és la Banda de Música, que pues, tots sabem el cas i el procediment que ha portat durant aquests anys. Nosaltres quan ja estàvem en l'alcaldia també vam intentar habilitar i donar-los totes les solucions possibles, així com es van tindre que traslladar a la Casa de la Cultura per seguir els seus assajos, i per part de nosaltres res més dir que estem a favor. Bé, gràcies. Sometem a votació el punt 2.3, que és l'aprovació de la modificació de crèdits número 10/2016 per a l'aplicació del superàvit pressupostari. Vots a favor? Gràcies. Passem al punt 2.4, que és l'aprovació de la modificació de crèdits número 11/2016 per crèdits extraordinaris. Té la paraula la regidora d'Hisenda. En aquest cas el que fem és incorporar al pressupost d'enguany el que ja vam anunciar i que va estar aprovat, que és el préstec que s'han concedit, el préstec bonificat que s'han concedit a l'IBASE per tal de canviar tot el sistema d'enllumenat públic de la platja en LEDs. Val, aquest préstec, quan ja vam avançar, és de 149.790 euros, dels quals l'Ajuntament sols haurà
de pagar 74.985 euros en 4 anys sense interessos. Simplement és portar-ho a poder aprovar-ho, incorporar-ho al pressupost i poder fer la inversió. Gràcies. Sometem a votació el punt 2.4, que és l'aprovació de la modificació de crèdits número 11/2016 per crèdits extraordinaris. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Passem al punt 2.5, que és l'aprovació de la modificació de crèdits 12 per crèdits extraordinaris i suplement i alçament de l'objecció de tramitació de factures. Té la paraula la regidora d'Hisenda. En aquest cas es tracta de dues factures que no estan en el pressupost i que les hem de modificar per incorporar i poder-les pagar, que fan referència a dues inversions que creiem que eren imprescindibles. En el cas de, estem parlant de dues inversions, d'una de l'escola i l'altra també de l'Ajuntament, però que eren precises i no s'havia pressupostat i per tant hem de modificar el pressupost en base a romanents que tenim d'altres partides, simplement és aprovar-les i ja està. Gràcies. Però estan pagades, no? No van dir en la comissió que sí que estan pagades, el que faltava incloure-les. No, estan pendent de pagament. Estan pendent de pagament. Vale, vale. S'ha d'aprovar per poder-les pagar. Vol afegir alguna cosa? No, no. Sometem a votació el punt 2.5, que és l'aprovació de la modificació de crèdits 12/2016 per crèdits extraordinaris, suplement i alçament d'objecció a la tramitació de factures. Vots a favor? Gràcies. Passem al 2.6, que és l'aprovació del compte general de l'exercici 2015. Té la paraula la regidora d'Hisenda. Bé, com tots els exercicis, portem a través de l'aprovació del compte general del 2015, és un tràmit que hem de complir, que ja vam parlar i vam explicar en la comissió informativa d'Hisenda i simplement el portem perquè s'aprovi. Volen afegir alguna cosa? Bé, passem a aprovació del punt 2.6, a la votació, perdó, del punt 2.6, aprovació del compte general de l'exercici 2015. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Passem a l'apartat 3, que són els dictàmens de la Comissió Informativa d'Urbanisme, Patrimoni, Medi Ambient, Agricultura i Serveis Urbans. El punt 3.1, que és l'aprovació definitiva de la modificació puntual número 7 de l'ordenació detallada dins de l'homologació de les normes subsidiàries de Xeraco. Té la paraula la regidora d'Urbanisme. Com ja hem tractat en els anteriors plenaris i la Comissió d'Urbanisme, es tracta ja de la modificació, l'aprovació definitiva de la modificació per tal de poder posar ascensors en aquests edificis de la platja que són antics i que s'han de posar externament. Val? Simplement ja és l'últim tràmit que queda per poder-se ja començar a que entre en vigor aquesta modificació puntual. Té la paraula el regidor Lena. Bona nit. Com bé ha dit Jacinta, ja fa molts anys, bueno, molts detes que portem en el tema este per poder legalitzar el tema dels ascensors i sempre hem estat d'acord i ara votarem a favor perquè siguem estat d'acord. Moltes gràcies. Passem a la votació de l'aprovació definitiva de la modificació puntual número 7 de les normes subsidiàries de Xeraco. Vots a favor? Passem al punt 3.2, que és l'aprovació definitiva de la modificació puntual, en aquest cas la número 3, de l'homologació de les normes subsidiàries del pla parcial del sector de sòl industrial de Xeraco. Té la paraula la regidora d'Urbanisme. En aquest sentit, el mateix que el que he dit abans, també és l'aprovació definitiva d'una modificació puntual que ja portem, que és el que en aquest cas es tracta per a poder legalitzar el motor que hi ha en el polígon industrial, canviar la denominació del sòl, i ja està, avui de l'aprovació definitiva, conforme hem explicat, i és l'últim tràmit que ja toca fer. Alguna observació? Té la paraula el regidor Elena. Res, que estem d'acord. Gràcies. Passem a la votació, aprovació definitiva de la modificació puntual número 3 de l'ordenació detallada en el pla parcial del sector de sòl industrial de Xeraco. Vots a favor? Sí.
Gràcies. Passem al punt 3.3, que tracta de la desestimació del recurs potestatiu de reposició interposat per l'empresa Hidraco S.A. contra l'acord del pleno de data 28 de juliol. Perdó, desestimació en este cas del recurs potestatiu de reposició interposat per Hidraco S.A., societat anònima, contra l'acord del plenari del dia 28 de juliol del 2016. Té la paraula la regidora d'Urbanisme. També es va tractar en el seu dia, el que anem a fer és ratificar-nos en que no estem d'acord en pagar dues factures a Hidraco que se'n deixen a 10.000 euros més o menys, perquè entenem que es tracta del manteniment que té i per tant no volem fer càrrecs d'ells. Al posar un recurs contra la decisió que vam prendre, el que hem que fer és desestimar-lo en el plenari, és un tràmit més per a continuar sense pagar les factures que nosaltres creiem que no s'han de pagar perquè estarien dins del contracte normal que fa de manteniment. Simplement això. Té la paraula el regidor Lena. Sí, pues que estem totalment d'acord perquè ja portem diversos mesos també en el tema este i l'empresa per lo vist vol cobrar les factures que no les heu de cobrar. Estem d'acord que no les cobrar. Gràcies. Sometem a votació la desestimació del recurs potestatiu interposat per l'empresa Hidraco S.A. Vots a favor? Unanimitat. Passem ja al punt 4, que són mocions d'urgència. Una moció d'urgència. Passem al punt 5, que és la presa en coneixement de la renúncia presentada per la regidora Mari Carmen Boluda Juan. Té la paraula la regidora Mari Carmen Boluda. Pues res, efectivament presente la meva renúncia, pues bueno, és per motius personals, familiars sobretot i un poc evident ja. I en res, dir que he estat molt a gust tots aquests anys entre els companys d'equip de govern que hem tingut, que ho deixen un poc de pena perquè m'agrada, però bueno, la dedicació és molt alta i no pot ser en tot. Agrair a tots els treballadors de l'Ajuntament, a tots, des de tècnics fins a la brigada i després policia, que per tota l'ajuda que hem rebut, perquè si no fora per ells, els regidors no podem fer bé la nostra feina. Res, no dic fins sempre, dic fins pronte i ja està. Gràcies. Volen afegir alguna cosa? Té la paraula el portaveu de Canviar Xeraco. Sí, bueno, sé que ja preferís que no fem molt de ruïdor sobre aquest tema, perquè al cap i a la fi és una dimissió purament per motius personals, però no puc deixar passar aquest moment sense remarcar les qualitats de Mari Carmen com a regidora. És una dona valenta, sense cap problema en defendre els interessos del poble conforme considera més just, i ha anat a tocar totes les portes que feren falta. I tot i algunes diferències ideològiques, com no pot ser d'altra manera, li donen les gràcies per haver sigut com és, saben fent gala del seu caràcter per a defendre de la millor manera possible els interessos i representar a la corporació. I res, li desitge també molta sort a la persona que la substituïsca. Volen afegir algú des del grup popular? Té la paraula el regidor Lena. Bueno, pues, per a nosaltres, Mari Carmen, ha sigut un plaer haver-te conegut com a concejala i personalment també, i ha sigut una regidora, pues, per a nosaltres, una regidora conforme toca, no hem tingut cap cosa, ninguna altra, una cosa rara, ninguna, i t'has portat el comportament teu, ha sigut per a mi, però ha sigut un bon comportament. Que el vagi bé a nivell personal i que el vagi a la vida, que el vagi també bé. Ja està. Gràcies. Bueno, sabem que no és molt proclive a... Bé, simplement com a company de govern l'anterior legislatura en esta, desitjar-te el millor en esta vida. Sabem que ho fem a gust, treballar, donar un servei al públic, en este cas a la gent de Xeraco. I simplement dir-te això, que moltes vegades ens oblidem de la família i és el principal suport que tenim tots i totes els que treballem en aquest tipus de cases. Bon vent i barca nova, salut per criar a les dues criatures que tens. Molta sort en la vida. Bé. Espera.
Només... Sí, sí, tranquil. Que ja no... i remetre la certificació del present acord a la Junta Electoral Central per tal que es pedisca la credencial de la regidora, seria en este cas electe del següent candidat. Gràcies. I ara ja sí, té la paraula el portaveu del grup socialista de Xerac. No, únicament fer meues les paraules d'aquests companys que han actuat antes que jo, i des de l'agrupació socialista pues, volem donar-te les gràcies, Mari Carmen, per la dedicació, per l'esforç i el treball en bé de l'Ajuntament i del poble. Sabem que no és un adeu, sinó un fins ara, i esperem tornar a veure't pronte així amb nosaltres. Volem molt, Mari Carmen. Bé, moltes gràcies a totes i a tots per les declaracions. Passem a l'apartat B del plenari, control i fiscalització dels òrgans de govern. Punt 6, es dona compte de la resolució judicial del jutjat contenciós administratiu 10 de València que acorda la suspensió cautelar de l'acord plenari adoptat el 30 de maig de 2016 sobre l'adhesió a la campanya BDS d'Israel. Té la paraula la regidora Jacinta Rubio. Simplement els comuniquen que hem d'adoptar una mesura cautelar, no entra a parlar del fons de la qüestió, per tant hem d'adoptar la mesura cautelar fins a que no es pronunciï sobre el fons de la qüestió i ja està, no hi ha més que això. Es tracta de donar compte de la resolució judicial, és un auto de l'1 de setembre de 2016 del juzgat del contenciós administratiu número 10 de València, que es pronuncia sobre la petició de la part demandant d'adopció d'una mesura cautelar consistent en la suspensió, i efectivament el juzgat disposa a adoptar aquesta medida cautelar interessada per la part demandant consistent en la suspensió provisional de l'acord impugnat. Per tant, l'acord de 30 de març de 2016 adoptat pel ple de la corporació referent a l'adhesió a la campanya de boicot, desinversió i sancions contra l'apartheid israelí quedarà sense efectes i sense aplicació en tant es resolva el fons de l'assumpte. Gràcies. Té la paraula el regidor Ivan de Los Ángeles. Bueno, finalment ha ocorregut. El poder de les oligarquies ha callat la veu de la sobirania popular, en aquest cas emesa per l'Ajuntament de Xeraco. Els interessos de l'estat criminal d'Israel estan seguint ben protegits pel poder judicial. Es pretén paralitzar el suport a la iniciativa de boicot, desinversions i sancions a Israel, una iniciativa de protesta totalment lícita, pacífica, en pos d'una suposta infracció dels drets fonamentals basada en l'accés a la contractació pública. Drets fonamentals, ni més ni menys. Em pregunto on estan per a Israel els drets fonamentals en quan es tracta de la població palestina. Em pregunto on estaven els drets fonamentals quan la primera ministra de Justícia de l'Estat d'Israel, Ailet Shaked, declarava que havia que matar a totes les mares palestines per a que no portaren més xiquets al món. Em pregunto on estaven els drets fonamentals quan el govern israelí es va reunir amb la cúpula directiva de Facebook i Twitter per demanar que censuraren tot contingut pro-palestí o que anara en contra dels interessos de l'Estat d'Israel. Em pregunte com té el valor d'al·legar drets fonamentals un estat que els infringís regularment en pos d'acabar arrasant i ocupant tot el que abans era la llar de persones innocents que no havien fet cap mal a ningú. Per part del govern de Xeraco, pot ser que no es deixin aplicar aquesta moció per a contractació amb procediments públics, però no tenim per què tindre cap problema en aplicar el BDS, i això no ho podrà evitar ningú, en quant a inversions i contractes menors. Empreses com Eden Springs, que embotella, comercialitza i distribueix aigua que procedeix de territori il·legalment ocupat, com Farmax Teva, que es beneficia fiscalment de les polítiques israelis de bloqueig per a Gaza i Cisjordània, aquest bloqueig que nosaltres volen censurar perquè infringeix els drets, HP, que implementa sistemes tecnològics militars utilitzats per al control i la repressió de la població palestina,
Caterpillar, que proporciona equipament per a la demolició de granges i cases palestines en els atacs d'Israel a Gaza, i després moltes altres empreses, com Imaginarium i Epileidi, que no solen ser objecte de contratació per als ajuntaments, però nosaltres encoratgem a tota la població a no comprar. Vull finalitzar amb una reflexió. Si estiguérem en 1943, no crec que ningú objectara que aprovarem una moció consistent en sancionar econòmicament el govern nazi. I no fa falta anar tan lluny. Estic segur de que avui, si per alguna d'aquelles, el temible ISIS o Estat Islàmic, com es diuen ells, es constituïra realment en un estat, tampoc tindríem ningú problema en sancionar-lo, com bonament poguérem, per la seva vulneració flagrant dels drets humans i constant ús de la violència contra civils. Donades totes les atrocitats i la manera de procedir del govern d'Israel, per què? Per què no han de poder fer alguna cosa, per molt menuda que siga? Quina classe d'interessos n'hi ha darrere de coses amb les que estem experimentant així i ara? Deixa aquesta reflexió. Gràcies. Gràcies. Passem al punt 7, que es dona compte de les resolucions adoptades per l'alcaldia o els seus delegats des de l'última sessió plenària. Té la regidora Ubalda Balaguer. Bona nit. Jo volia preguntar, bueno, que la regidora Jacinta m'explicarà la resolució, al dir el número, és en la qual deixa sense, per a deixar sense efecte dos decrets a la Diputació de València per el tema de dues subvencions. No sé si te'n recordes, és que fa dos mesos que no tenim plenaris. Si vols te ho passe, però si no ho passes, és que no, en aquest moment firme tantes coses. Sí, no, i tant de temps sense fer plenaris. En agost no s'ha fet mai. S'acumula la feina. Això correspon, si no recordo mal, si que recorde, és el carrer Gandia. Val? Ahí tenim dues subvencions. Una és referent al PAP, són les dues de la Diputació. Una és del PAP i l'altra és d'una subvenció directa de presidència. Val? El que hem fet és, perquè vam enviar la justificació d'una al PAP i li tocava la presidència. Entonces vam haver d'anul·lar la que havíem enviat, la certificació que havíem enviat per a justificar el PAP a presidència i canviar-ho. És simplement això. Un és de 80.000 euros i l'altre de 60.000. Com és la mateixa obra, ho havíem enviat malament. Per això van tenir que anul·lar un decret, rectificar-ho i enviar la certificació a l'altre lloc. Ara sí que ho recordo. Vale, gràcies. Alguna observació més a les resolucions? Jo en tinc una que he vist que és, bueno, s'han donat una subvenció i s'ha fet un contracte a una empresa de televisió, Comarques Centrals de Televisió, que ens explicarà un poc què és el que va fer. Sí, és una subvenció que ve de turisme i es tracta de fer un spot publicitari que estan encarregant-se ja de, bueno, que no està firmat el contracte, però van encarregar-se de fer l'espot publicitari per portar-lo a Fitur, o sigui, tindré un vídeo promocional de Xeraco i de la seva oferta global, turística global, que volem portar a Fitur per l'any que ve. Val. I també he vist que hi havia unes factures, una de 2.100 euros d'aquesta empresa també, de festes, que és el que... Això és, pues, conforme vostès en l'any 2012 i 2013, que són promoció de les festes, conforme gastaven vostès, nosaltres enguany hem agarrat la part televisiva, la part de cunyes de falques publicitàries en ràdio, en dos ràdios i en esta que ens ha fet la part de vídeo. No, si ho trobo bé, que com no l'he vist complicada de festes... L'únic que vull remarcar-li és que n'hi ha una partida de publicitat institucional
que d'això no s'ha fet ús. S'ha fet ús d'un sobrant que teníem de remanent de festes, el regidor pues, ho va proposar, no només això, sinó també la neteja extraordinària que s'ha fet en camions els dies de més intens de festa. Sí, alguna cosa més? Sí, una altra. El tema de les subvencions dels clubs, com ho porteu? Perquè he vist que s'han pagat algunes o han hagut avançament de... Un momentet, per favor. Sí, hem avançat 3.000 euros a del futbol perquè, segons en dien, tenia que pagar unes fitxes i no els donava temps i hem fet un avançament. Sabem que van a correspondre la quantitat, una quantitat prou alta, i sabem que està justificat perquè ho han presentat ja totes les justificacions. No va tenir ningú problema per cobrar-ho i per això ho adelantar. No, sí, no és sobre aquesta subvenció, a mi em pareix correcte que li s'adelanti si li fa falta. Referís que els altres clubs, que com ho porteu? Sí, bueno, ja s'ha fet la valoració per punts. Ara la funcionària està mirant si hi ha algun problema, pues, alguna omissió, n'hi ha que rectificar alguna cosa, i jo pense que entre esta setmana i la que ve estarà ja pràcticament. Gràcies. Passem al punt 8, que són... Pregs i preguntes. Una pregunta? Sí. Vale. Una pregunta. A veure si m'expliqueu, també he degut a una resolució. Quines actuacions heu fet o heu realitzat per a lluitar contra el mosquit tigre aquest estiu? Té la paraula el regidor de Medi Ambient. És que he vist que hi havia també dues subvencions, es renuncia a la que dona la de Federació de Municipis i Províncies, però és que aquest estiu en la vida ha passat això, s'han menjat els mosquits en tots els llocs, ara també. A veure, el tema del mosquit tigre és prou delicat, perquè efectivament han hagut moltes queixes, han hagut molta gent que s'ha queixat i de més, i hem estat en contacte constant en l'empresa, en aquest cas, que es dedica al tema mosquits. Bàsicament hem estat fent actuacions periòdiques, vam inclús constatar que en l'informe de l'empresa s'arribava a pràcticament un 100% d'efectivitat en tots els llocs on tractaven. Bàsicament el mosquit tigre és un problema que ha vingut així per a quedar-se, lamentablement, perquè és una espècie molt agressiva que es reprodueix molt ràpidament. I encara que el tema invernals i de més està supercontrolat en el que és el poble, sempre hi ha cases, jardins, etc., que per molt que l'aigua estigui un parell de dies ahir, ja crien larves i ja és un foco de mosquit tigre. Per tant, està sent prou difícil. Nosaltres hem estat constantment, cada que s'ha rebuda, parlant en l'empresa i demanant un poc informació sobre el tema i com estava i tal, i realment és complicat. Però dins del que és cap i del que es podia fer, a part de la campanya que vam fer en diversos flyers que vam imprimir i repartir per farmàcies i per llocs públics, per intentar conscienciar la gent, perquè sí que és de veres que mentre que l'altre mosquit era pràcticament impossible de tindre-lo, només plovia perquè tarda més dies en eixir la larva, este en dos dies ja té la larva eixida. I hi ha molta gent que per un xicotiu despiste ja té ahí un foco de cria, i és molt complicat perquè, clar, el que no es pot fer és anar dins de cada casa particular o cada casa abandonada, etc., a ficar el producte. També s'ha de fumigar, com no pot ser d'altra manera. De totes maneres, les fumigacions en aquest cas són pràcticament simbòliques, perquè el mosquit tigre té un rang d'actuació inferior al mosquit normal, i mentre que en els marjals i demés són un problema en quant al mosquit normal, que moltes vegades va a nuclis urbans perquè té un recorregut més llarg, el mosquit tigre és un problema més urbà, té un recorregut més curt, igual que naix també molt abans, i el que hem d'anar pensant és en formar molt a la població, sobretot formar molt que coneguen això que acaba de dir ara, i que cada vegada que plou sempre estiguem en alerta, i evidentment continuar aplicant els tractaments tal qual han estat ara, o inclús intentar millorar-los. Respecte a les subvencions, que hem renunciat a una és perquè eren incompatibles, o sigui, no podia fer-se una i l'altra al mateix temps, i hem renunciat a la més barata, a la que menys diners ens aportava. Gràcies. Alguna pregunta més? Sí, jo també volia preguntar que com s'organitza l'escoleta d'estiu este any? Quins monitors s'han empleat? Com ja fa temps s'han utilitzat estudiants de la Diputbeca.
Ja fa anys que ho fem així. Com s'ha fet? Volem obrir una bolsa, serà d'EPA, en els propers pressupostos, si pot ser, i autoritzar de la hipoteca fos un o dos per l'escola d'estiu. Vale, gràcies. Bé, alguna pregunta més? No hi ha cap pregunta més, alçarem la sessió, li donarem pas, li donarem veu al públic, no sense antes informar-los de dos gestions que s'han fet esta setmana a última hora. La primera i la més urgent era la situació que teníem en la part de l'atenció sanitària primària en Xeraco. Sabem vostès que des de fa més de 40 anys hi ha hagut sempre un facultatiu de vesprada i la nostra sorpresa va ser que, atesa la jubilació del titular en aquest cas, la proposta anava en el camí de deixar sense atenció sanitària primària a Xeraco de vesprada. La veritat és que la idea en un principi no ens va parecer correcta, no sabíem la disponibilitat que podia tindre la gerència mèdica, en aquest cas de Gandia, que la Safor. Entonces, ens vam reunir la regidora Mari Carmen i jo amb la gerència i al final el que aconseguiríem era que vingueren tres vesprades. Aquesta era la proposta última que tenia la gerència. Tot això a última hora, per altres vies, ens hem enterat de que anava també lligada la supressió d'un administratiu el dilluns i el divendres, cosa que tampoc ens pareixia. Automàticament també es posarà en contacte amb la Secretaria Autonòmica de Sanitat, li vaig demanar una reunió urgent, he anat avui aquest matí, li he contat el cas, ho hauran vist publicat en Facebook, la veritat és que lamento no haver pogut, però ha sigut poder-ho comunicar a tots els grups, però ha sigut de presses i carreres i la veritat és que m'han atès molt bé. S'han donat compte, Xeraco som el quart municipi de la Safor per habitant i l'hospital ara queda més lluny i anar de vesprades al grau, pues a la gent li suposa un esforç més gran que el que teníem fins ara. I a tot això, clar, la població de Xeraco, que treballa la gran majoria ara en la campanya de la taronja per les vesprades, pues, en fi, també a molta gent li venia bé vindre, anar al metge en aquest cas, i la resposta ha sigut immediata, s'han posat en contacte amb la gerència mèdica de Gandia i van a intentar solventar aquest tema perquè puguem tindre totes les vesprades en facultatiu a disposició en aquest cas dels usuaris. I l'altra qüestió és una situació que pot arribar a ser preocupant, en aquest cas és un tema mediambiental i turístic també, per què no dir-ho, i agrícola, més barreja un poc les tres, i és la situació que tenim de la sèquia travessera. Com saben vostès, el pla de camins rurals enguany anirà destinat exclusivament a alçar el caminàs. El caminàs sabem tots que està pràcticament travessa tota la zona humida i la sèquia travessera és la gran artèria per la que desguassa la Marjal de Xeraco, la de Xeresa i la de Gandia. Si es fa aquesta acció sobre aquest terreny asfaltat, pot suposar que en cas de plogudes fortes pues, tinguem ahí un estancament durant més temps del que tocava. Estiguem amb l'alcalde de Xeresa i jo, en Divalterra, perquè és la secció diguem, de Diputació que s'encarrega de la neteja i de les propostes. I clar, i allí no vam recibir una resposta molt, molt satisfactòria perquè estan atenent encara treballs de 2015. La qual cosa ens ha fet derivar-nos a treballar a Diputació, però en aquest cas al Departament d'Espais Degradats i a veure si aconseguim alguna ajuda per a poder fer la neteja de la sèquia travessera. Això s'ha fet aquesta setmana i dono compte ara en el plenari. Té la paraula la regidora Jacinta que vol comentar també. Bé, jo voldria, perquè clar, això del Facebook, les xarxes socials, els periòdics, a vegades passen i gent coses que escandalitzen la població i voldria fer una reflexió i també voldria que algú demanara disculpes a algú, si pot ser. Van aparèixer unes factures de begudes alcohòliques, nom de l'Ajuntament, aquestes factures s'han fiscalitzat en aquest Ajuntament,
tenen l'informe favorable, s'han pagat i són totalment legals i correctes. Evidentment, les factures pertanyen a festes del poble, val? I són factures que corresponen, pues, a les despeses d'una de les penyes, d'una de les comissions de festes, en que fan al llarg de les activitats que fan durant l'any per a recaptar diners. Pues tots sabem que posen barres en activitats, en discomòbils, en les mateixes orquestres hi ha barres, i aquestes factures, pues, corresponen a la subvenció que dona l'Ajuntament a la comissió de festes i van posar la factura de, que corresponia, no és la quantitat, no la recordo, uns 2.000 euros en begudes alcohòliques i diverses. Podem qüestionar si l'Ajuntament s'ha de fer càrrec d'aixes factures o no, això ho podem qüestionar, però evidentment aixes factures no corresponen a ninguna activitat organitzada ni feta per aquest equip de govern. Són activitats de les comissions de festes que nosaltres creiem que s'han de fer perquè trauen diners, i el que a mi va ser molt greu és que es posarà a una comissió de festes tota la legió del món per criticar aquest equip de govern. Podeu criticar el que vulgueu, evidentment, però no col·loqueu a les penyes de festes que fan un esforç bestial durant tot l'any de forma voluntària per criticar-nos a nosaltres. Critiqueu el que vulgueu, per això esteu ahir, per criticar, per fiscalitzar-nos, però no mescleu les coses. Per tant, jo crec que digueu una disculpa a la penya Badó i disculpa per part de l'equip de govern per no haver-vos defensat possiblement conforme tocava, perquè no hem pogut, contra les xarxes, contra la premsa, per molt que dius, a vegades doncs no trobo el que toca. Crec que es mereixen una disculpa, sincerament. Gràcies. Volen afegir alguna cosa? Bona nit. Sinceramente, Jacinta, de verdad, yo creo que el principio de toda esta historia, en ningún momento de ninguno de nosotros, por lo menos que yo sepa, se ha nombrado absolutamente a ninguna asociación. De este grupo no ha salido el nombre de ninguna asociación. Salió una factura de 2.000 no sé cuántos euros de compras de alcohol y punto. Era, en la factura había un proveedor y un pagador, pero en ningún momento había absolutamente el nombre de ninguna peña, ni se nombró a ninguna asociación, absolutamente para nada. Yo no sé quién, el que ha sacado el nombre de la peña será el que tendrá que pedir disculpas. También te digo otra cosa, que yo creo que en una subvención de 30.000 euros que tiene la comisión de fiestas, se pueden pagar muchísimas más cosas y la factura de alcohol la pueden pagar ellos perfectamente. Se pueden pagar más cletaes o orquestas, anda que no hay gastos en unas fiestas para poder pagar el año, para poder pagar la subvención, y no tiene por qué ser una factura de alcohol. Sinceramente, yo creo que en ningún momento, que yo sepa, por lo que yo he leído, en este grupo se ha salido el nombre de ninguna peña. Había, en esa factura había a la izquierda el nombre del proveedor y a la derecha el cuño del ayuntamiento. En ningún momento nosotros hemos nombrado a ninguna asociación, y como tú comprenderás, creo que hemos estado unos años y en ningún momento nosotros hemos ido en contra de ninguna asociación. Nosotros no hemos dicho el nombre de ninguna asociación. El que lo haya dicho o el que se haya dado por aludido y haya empezado a enredar la madeja será el que tendrá que pedir disculpas. Nosotros no. Y creo que nosotros no hemos hecho absolutamente nada. Creo que tú lo has dicho, creo que lo has dicho en un momento. No es ético que un ente público o un promocionemos el alcohol. Y después otra cosa, no tiene nada que ver lo que estás diciendo de las barras, porque las barras que se hacen las pagan los festeros y ellos se lo hacen y ellos se lo manejan. El ayuntamiento, que yo sepa, no tiene nada que ver con lo que son las barras, las discomóviles y demás. Es una cosa que ellos se lo manipulan todo. Entonces no entiendo por qué mezclamos todo, sinceramente. Pero pueden presentarlo como a subvención. I vosaltres també heu pagat factures. Podem presentar-lo, però per això està... Vosaltres també heu pagat factures d'alcohol. Però, perdona, perdona. Però per això està... 263,38 euros. De què? D'alcohol. 10 del 8 del 2012. 550,22. Fiesta Cristo, 1.200 cerveses. 700.000 cerveses. Però de què? Per tu. De què, perdona? D'alcohol. 2012. Festes també. De festes? Sí.
el maestro tu. Bueno, pues estarà mal. Però jo el que quiero... A mi... El que vosaltres el que heu fet per criticar aquest equip de govern és mesclar una factura d'alcohol i després el costa posar el White Rock i el Comboyot i mesclar moltes coses. I això no es pot fer. Si voleu criticar el White Rock, voleu criticar el Comboyot, critiqueu-lo, perquè aquest govern va apostar pel White Rock. Vosaltres, si vosaltres, nosaltres continuem apostant per ell i per el Comboyot. I heu manipulat, heu posat factures d'alcohol, en quantes també teniu dues factures d'alcohol. Podem qüestionar i dir que aquestes factures d'alcohol, intentant com si nosaltres, fent una espècie de birraqueig, com si nosaltres volguérem així anar-me'n de festa tots i consumir alcohol. No, són factures totalment legals que pertanyien a unes festes del poble, igual com vosaltres, en teniu així dos, firmats per vosaltres, i esteu manipulant, i no, voleu criticar-nos el White Rock, el Comboy, critiqueu-lo. Més ganes per apostar en ell. Però no mescleu una factura de 2.000 euros, però anem de les festes del poble, en el costat la factura del White Rock i del Comboy, i conforme així, i conforme ho manipulat. No passa res, voleu continuar criticant aquestes coses, les feu, però jo crec que una penya es mereix una disculpa. I dir que nosaltres a les associacions no les tractem igual i que no paguem el mateix, en quan es va pagar exactament el mateix, l'últim any de vosaltres i l'últim i el primer, el 2015, hem pagat exactament el mateix que vosaltres, amb una diferència, abans que vosaltres. Yo sigo diciendo lo mismo. Sinceramente, nosotros en ningún momento hemos nombrado a ninguna penya, ni hemos dicho el nombre de nadie. María, pero como ya yo estoy hablando de la factura de la peña de festes, que es donde ha habido y lo posat una costa de l'altra, ha posat una costa de l'altra, ho manipulat. La beguda en el Comboia tiene el White Rock. Mira en el Facebook, ho han manipulat, ho ha posat una costa de l'altra. No passa res. Però voleu no, però vamos a ver, vamos a ver. Des de dalt d'anar a manipular i de mentir. No, bueno, vamos a ver con el White Rock. Si no quedareu. Vamos a ver con el White Rock. El White Rock tiene unos gastos, ¿correcto? Porque ven unos grupos musicales y se tendrán que pagar. ¿De acuerdo? El ayuntamiento lo promociona y lo subvenciona. Muy bien. ¿De acuerdo? Paga. Tú pagas los grupos musicales, los gastos que pueda tener el grupo musical, y después, si se monta una barra, que la monte quien la monte, a mí me da igual. ¿Vale? La barra, después, ya es una cuestión de que la gente, es decir, vamos a ver, tú compras una bebida y después la vendes, y entonces ahí el ayuntamiento no tiene por qué entrar. És que no ha entrat, és que no té res a veure una factura amb l'altra, és que ho heu mesclat com si fos una cosa amb l'altra. I perquè hi ha unes factures que ponen... No té res a veure una factura d'una cosa amb l'altra. I la factura que ponen els servicis de barra, això què és? Això és el que li portem en els grups, es consumeixen els grups. El què? Tots els grups consumeixen i estan per contracte. O sea, 300, un grupo consume un grup, 300 no. euros... En el White Rock hi havia més de 7 grups. No, però ahí hay una factura d'un grupo que pone ahí. No, d'un grupo no. De l'actuació del grup més la barra de tots, el servei de barra de tots els grups. O sea, està tot mesclat. Tot mesclat. Pues yo no veo... I tu, vale, i jo, ara te hago otra pregunta, ¿vale? Ahora te hago otra, la siguiente pregunta. Vale, y tú tienes... A ti te han pasado la factura, ¿vale? Y tú tienes, por ejemplo, para entendernos los justificantes de esas facturas, pregunto. Claro, si a ti te pasa una factura de 300 euros. Claro, ahí están tantos tickets, servicios de barra, tantas consumiciones, claro que está. O sea, que eso es... Claro, en contra de l'Ajuntament, comprar la beguda, a pagar els tickets, els grups han anat en els tickets, a veure, perquè això està en el contracte, tens que proporcionar-los beguda. Això és així, no? Això és així, no? Posa-li el nom de intendència, des de lo que forma part el concert. Des del contracte n'hi ha una part en la qual... Ho teníeu aquí, jo no ho tinc així, ho teníeu intervenció, no he anat ni a replegar-ho. Jo sé que aquestes factures són del dinar dels vells i és cervesa que es va comprar. No és el mateix, Casalla, Vodka... I després, clar, això està en la barra, però les barres sempre és perquè els festeros guanyen diners. I jo, de veres, i no vaig contra ninguna penya perquè damunt d'aquest any em tocava de ben prop. I em pareixen unes excel·lents persones, uns excel·lents festers. No és així, però crec que mai l'Ajuntament, ningun ajuntament, estic referint-me quan Ferran era alcalde, ha pagat una factura d'aquest tipus. D'alcohol, casalles, vodka i de tot això. No em sembla ètic, que és de veres, que després, no sé, ens fem alguna cosa per igual, però no em sembla ètic que l'Ajuntament pagui les factures. I no, en ningú moment, han dit res en contra de la penya, ni d'eixa ni de ninguna. No l'hemos nombrado. En realitat, nosotros no l'hemos nombrado a ninguna penya. Els festers sempre treballen molt i no trauen ningú partit, però no, això era beguda que es va vendre en una barra.
Això no era beguda que es va vendre una barra, això era de diverses barres durant l'any. No era d'una barra, de diverses barres. No, no podes comparar lo que tu, resulta que tu festes no, de guany la barra no. No, no, per favor, no parleu de un en un. Vale. Perquè no l'han passat, perquè no han decidit passar-la. Per favor, no podes comparar tu. O sea, me estàs dient que unes factures que eren de Sant Roro, ¿vale? Que toda la vida se les había pagado. Esto es de cerveza y es de la fiesta de San Roro. Por favor, no mezcles una cosa. Entonces ahora la que estás manipulando eres tú, perdona. No. Sí, hombre, sí. No. Hombre. 200 cerveces, hombre, ¿cómo que no? ¿Cómo que no? Tú, la suerte, vamos a ver, la suerte que has tenido tú este año, que no han hecho San Roro, y creo, no sé, el año pasado no sé si lo hicieron. ¿Se hizo el año pasado aún? Vale. Pues tú tendrás lo mismo del año pasado, igual que estás. Y ninguno te las ha echado en cara. Ninguno. Esto es de San Roro. Y esto es todos los años. Venían, no sé, y dice, el año pasado, no sé, 20 cajas de cerveza, no sé lo que pedían. Y simplemente yo me limité a seguir lo que había. ¿Es alcohol? ¿Eh? ¿Es alcohol? ¿Eh? ¿Es alcohol? Perdona, ¿es alcohol? Sí y no. Sí y no, no lo entenc. ¿O es alcohol o no es alcohol? Si queremos comparar la cerveza con el whisky y la cazalla y el vodka... El problema és que voleu comparar. Per favor, per favor... mantinguem l'ordre en el debat. Queda clara la postura d'uns i d'altres. No anem a entrar així ara si és alcohol o és alcohol o deixa de ser. Està clar que per una part, èticament, les factures no corresponen a lo que toca, i per l'altra part està clar que defensem que els festers... Antes mos queixàvem de que hi havia reparos perquè es pagaven coses sense facturar. Ara que les facturem tenim aquest problema. O sigui que al final jo crec que queden les postures ben definides. Jo sigo pensant que no sé per què la penya s'ha de por aludir. És que no entiendo, perquè en ningú moment... Bueno, per això li he de preguntar vostè a la penya. Té la paraula el regidor Ivan. A veure, jo voldria... manifestar la meva estranyesa, no? de que vinga una crítica d'una factura de 2014, no? Era. I res, de veritat que no ho entenc, a part de la natura de la crítica en si, o sea, perquè ara, o sea, què passava en entonces que... Ho dic perquè en cas de preparar-nos, en cas de que tingueu que sigui en aquesta línia de posició de criticar coses de fa molts anys, pues, per anar preparant-nos, no? Per anar mirant tot el que es feia en aquell temps. Per descomptat que si, per exemple, per este White Rock voleu criticar algo, preferiria que ho fareu el propi plenari, que decía 3 o 4 anys que jo igual ni estic. Per això jo que el que hi ha que fer, intentar fer és també una oposició lògica, i així no té lògica ni per la natura de l'oposició ni tampoc per criticar coses de l'anterior legislatura, o sea, no ho entenc. Una cosa, jo del White Rock sempre ho he dit des del primer dia, no es fan la data adequada, i ho ha dit en diversos plenos així. Feu el White Rock quan tot el món està d'exàmens, i en realitat és de veres, i ho he dit diverses vegades, sempre és damunt dels exàmens, i no n'hi ha gent. Per molt que s'empenyeu, no va gent al White Rock, van els cantants i les famílies, i és de veres, però no perquè no estiga bé, és perquè la gent en aquestes fetges està estudiant. Bé, queda clar. Una última... L'últim prec. Jo volia comentar respecte a lo que has dit de la retallada que volen fer així en el poble, en el que és el metge. ¿Vale? Tingueu en compte, i m'agradaria que si jo hubiera sabut que anaves a València, pues t'hubiera comentat dos o tres cosetes perquè ho pogueres dir. Quan nosaltres estàvem també governant, van intentar també llevar-nos, ja no només un dia o dos, volien llevar-nos la vespre completa. Sí, però recordo que en aquell entonces el facultatiu en qüestió estava disposat a fer aixes vesprades. No, jo vinc a dir-te perquè en aquella època, amb tanta retalla i tot, ens va costar moltíssim mantindre que n'hi haguera metge de dilluns a divendres. Ja no és que ens va costar mantindre això, és que encara van aconseguir més coses, perquè vam allargar el període d'estival, vam començar abans, en juny, i vam acabar més tard en setembre. I s'ha mantès. Van tindre una ATS que no, de més, que no teníem. I això m'hauria agradat, que ja que anaves a València, que hauries dit, mireu el que aneu a fer, ja que estan governant els vostres, mireu el que aneu a fer, perquè quan estaven els altres, ja no és que anaven a llevar-lo, és que demà van aconseguir més coses. Llavors, perquè pressionaris una miqueta i intentar aconseguir que com a mínim que no m'ho toquen, perquè sé que potser és males èpoques i no podem aconseguir més coses,
No, simplement no es tracta de retall, eh? Per a ells és una redistribució, no, sí, tal, ja, però que estem tots en la mateixa nau, no? Ah, però sí que és retall, m'entens? I n'ha que lluitar per això. I voldria que pressionaris diguin, ja no és que no l'ho van llevar quan les coses anaven tan mal, és que damunt van aconseguir més coses. Entonces, a veure si per ahir per lo menos mantenim que el metge de Vestano m'ho lleven. Molt bé. Alguna pregunta més? Simplement dir-los, comunicar-los al grup popular que l'equip de govern està ja mans a l'obra en el tema de pressupostos. Si volen fer algun tipus d'aportació a qualsevol partida, estem oberts a qualsevol proposta. Gràcies. Juanjo Escrivá vol afegir... Bueno, res, convidar-nos pel dia 9 d'octubre, que anem a fer un poquet més especial, alguna festeta més, farem paelles a la plaça Generalitat, s'han implicat les associacions, farem les dansades que fem sempre, la partida de pilota la canviarem per una tradicional al carrer Gandia, que està recent asfaltat, i uns inflables també a la plaça. Estou convidats a vosaltres i a tota la gent. Gràcies. Ara sí, alcem la sessió, li passem la veu al públic i acomiadem els tècnics. Gràcies, Martina, gràcies, Rosa. El públic vol afegir, vol fer algun comentari, alguna pregunta? Doncs alcem la sessió total. Bona nit.